Bé, la programació musical, com sempre, mirem que sigui una programació eclèctica, que tingui cabuda en tots els estils i per tots els públics. Hi haurà propostes amb formacions locals, propostes internacionals, propostes que fem amb la complicitat d'altres entitats o agents de la ciutat, i una mica us explico una mica per sobre tot el que fem, tot i que en detall, com sempre, està a l'agenda. Les primeres propostes que us explico són al gener, són propostes locals. La Clara, que ens presenta el seu segon disc, la Clara Sánchez Castro, ja va presentar el seu primer disc fa 2 anys, i ara en fa un que es diu Molt Clara, on es veu una evolució amb estils, amb formats, i la gràcia d'aquesta presentació és que ve amb totes les col·laboracions que ha tingut durant el disc. Llavors hi ha un raper, en Miquel Abres, en Saiko, que és el raper que us deia, un quartet de corda, una posada en escena, una presentació digna d'estrena. Una segona proposta, que és mig local i mig no, perquè és la proposta Cançons d'amor i de guerres, que també la trobareu en un itinerari. És la Gemma Homet, que presenta un espectacle de música on també hi participa la Paula Arbós, d'aquí la col·laboració local, i la Carol Rovira, una altra cantant, en aquest cas que no és d'Olot. Una altra proposta, el que us deia de participar en diferents entitats, doncs junts amb el Centre Artesà Tradicionarius i el Folk, ja és el tercer any que fem el Garrotxinarius, funciona molt bé, és una proposta que ve del ball folk català i una proposta de ball folk d'un altre país, en aquest cas és de música balcànica. Aquest any hem hagut d'ampliar els tallers perquè van tenir molta demanda i els hem desdoblats perquè tothom pugui fer una mica el que li agrada. Primera proposta de jazz, ja sabeu que tenim el cicle de jazz, cada any mirem que tingui aquest punt més internacional o exclusiu, el fem com sempre juntament amb Jamboree, i la primera proposta que presentem és la Barcelona Big Blues Band amb el saxofonista Greg Piccolo. És una formació que s'ajunta ben bé per un festival que es diu Saxorama, del que en som membres, i és una formació que no actua habitualment junta. Una altra proposta que està a cavall entre el teatre i la música clàssica és el cor de teatre que ens presenta en Allegro. Ja vàrem tenir fa uns anys l'opereta, que va ser un èxit a tots nivells, doncs ens presenten el seu segon treball des que estan en aquesta fase més professional. Una proposta també de gran format que fem juntament amb el Mini, per tant la vam presentar divendres passat, és Guerra, l'espectacle que fan l'Albert Pla, en Fermín Muguruza i en Raúl Fernández de Refri. D'una proposta molt gran a una petita, a la Carbonera, farem un concert que és de la Maria Arnal i Marcel Bagés. És un concert de música de tradició oral recuperada, per tant s'han dedicat a buscar cançons de bressola populars, cançons de batre o de dol, i en fan una interpretació que en els pocs llocs on han actuat, perquè és algú molt nou, està tenint un èxit espectacular. En format clàssica, una proposta molt grossa és l'Orquestra Simfònica del Vallès. És una orquestra que costa de fer venir perquè és costosa i és de molta envergadura, però en aquest cas participem en uns concerts participatius que fan ells, faran la Passió segons Sant Mateu pels voltants de Setmana Santa, juntament amb la Coral Cantàbile, que participarà amb ells aquí, i després al Palau de la Música, on acabarà aquesta minigira que fan. La segona proposta de jazz és en Jordi Rossi New Quintet, però és amb una formació totalment internacional i amb molt prestigi. Hi ha en Mark Turner, en Pete Bernstein, en Doug Weiss i sobretot l'Al Foster, que és molt conegut per ser el bateria de Miles Davis. Per tant, és un senyor que ja té una edat. Una altra proposta de gran format, que ja fa un any que gira i que estan acabant la gira. De fet, farem l'únic concert que es farà el gironès amb ells, serà aquí a Olot, i és la companyia Elèctrica d'Arma, que com sabeu fa els 40 anys de gira. Pels vols de Sant Jordi, el dia abans, de fet, fem la revella de Sant Jordi, com cada any en el carrer de la biblioteca, i si fa mal temps a dins, propostes de petit format, que sempre mirem que tinguin aquest component literari, en aquest cas amb en Santi Arisa, i un pianista que ens faran versions, algunes de bastant atrevides,
de poemes catalans. Per Sant Jordi tenim una proposta que pel títol del disc veureu que encaixa perfectament, Monstres i princeses d'Obeses. Res a dir, els coneixeu tots, ja els hem tingut per festes, van anant vinguent, és un grup que agrada i que funciona molt bé. Una proposta més coral, el Cor Geriona, i juntament amb la Coral Gaia, faran un concert el dia 1 de maig, que sabeu que cada any mirem que l'1 de maig hi hagi un concert així una mica gros o maco al teatre principal. Una altra proposta de clàssica, us he parlat d'opereta, que era una proposta de clàssica, però amb una posada en escena molt moderna, doncs ara una proposta molt clàssica en quant a format, que és l'Eduard Iniesta, en format d'orquestra de cambra, però fent temes molt mediterranis, però actuals, del propi autor, l'Eduard Iniesta. Una altra proposta, que balla entre el teatre i la música, de fet, la música del vodevil o del Broadway català, que era el paral·lel, és un espectacle de Le Croupier que es diu Esperança Dinamita. És un espectacle que està arrasant allà on va, molt, molt divertit i molt recomanable, que a més ens descobreix la figura d'una copletista que és nascuda a Vallfogona en relació a la Vall d'en Bas, per tant que ens toca molt de prop i molt, molt curiosa. La tercera proposta que fem de jazz és amb la Tricia Ivy Quartet, és una cantant que viu a París però que ve del Carib i per tant ens dona aquests tons melosos caribenys d'aquest jazz molt típic. I l'última proposta, a tall de música moderna, Blau Mot, tots els coneixem, presenten el seu treball a l'arbre del bosc, el primer arbre del bosc. I amb això, a part de les tardes de ball que anem fent sempre, de la programació del mini que ja us han presentat, i la roda.